Eh? Un regal per a algú? Qui es menjar? No, no puc pas, la Sakura s'enfadarà. I què? Jo també estic enfadat. Què és això? Bombons! No està gens malament. Però tu m'entens, oi? Em dic Queroveros i he viscut vigilant un llibre un munt de temps. Amb pluja, neu i vent, i han passat una pila de desgràcies. I ara tu ets l'únic amb qui puc parlar, company. Ai, noi, quina son que m'agafa ara de cop i volta. Ai, quina son, Déu meu. Company, saps algun lloc on pugui dormir? Aquí. Però què és això? Oh, un llit! Perfecte! Moltes gràcies, noi! Així... Au, va, menja tu. Com et dius? Té. Com pot ser que no t'agradi la llet? Però ets un gat, oi que sí? No. Ai, mare, he parlat! Quin crit més maco! Et diré no. Què et sembla? No. No? Sí, ets el meu nononet que ve! Pots venir a ajudar-me? Ja vinc, mare! Un moment, no trigaré, no. No, si t'he dit 100 vegades que no. No! Ai, però d'altra banda he de tornar amb la Sakura. No, però si saps volar. No. Que bé, no, això és fantàstic. Com su? A més, m'he quedat sense aire condicionat i no puc demanar a ningú que l'engegui. No res, això encara em fa més calor. Jo també vull anar a la platja! Avui menjarem okonomiyaki! Iupi, okonomiyaki! Me'n vaig a comprar 4 coses. Sí, si vols fer okonomiyaki, fes-ho a l'estil modern. A l'estil modern! A l'estil modern! Em sents? Modern! Molt bé, amb fideus a sota, oi? A l'estil modern. A l'estil modern és molt millor l'okonomiyaki. Potser que em posi aquest. O potser aquest altre, no? Que te'n vas? Fan una fira. Que bé! Regals, porta'm regals, sigui el que sigui! Sí? Mates. On és el llibre? Els de quart només fan aquestes coses tan fàcils? És força difícil, saps? Te'ls podria fer jo, els exercicis, si vols. Sí? Però amb una condició. Quina? Pensa en els meus pastissos. Te'ls portaré demà. Vols repassar les respostes? Sí. Les preguntes que he fet jo no cal pas que les repassis, perquè m'hi jugo el que sigui, que estan perfectes. La primera resposta és... 350 iens. Tomoyo, no t'hauries d'equivocar en aquestes preguntes tan fàcils. A veure, repassem-ho. Si compres 5 llapisos i cada un val 70 iens, fan 350. Però si donem un bitllet de 1.000 iens, ens tornarà en canvi.
No ho sé, jo no ho compraria. Hola, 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 m'agrada l'okonomiyaki a l'estil modern. Què és això? Què passa? Adéu, pastissos. Per